Les obres, amb un pressupost de 700.000 euros, han de servir per reordenar el trànsit i millorar la seguretat dels conductors a l'encreuament d'aquesta carretera. És un punt amb un elevat trànsit, ja que la C-251 uneix Cardedeu amb Granollers i l'altra via condueix el trànsit cap a l'AP-7 i a Mataró. La rotonda que es construirà substituirà l'actual encreuament en forma de T i permetrà millorar la canalització del flux de vehicles i la seguretat viària. Com que la cruïlla està molt a prop de la línia del ferrocarril, la construcció de la rotonda farà que les dues vies s'hagin de desplaçar entre 100 i 250 metres de la seva actual posició. A més, també es té previst millorar el paviment del tram més proper al nucli urbà de Cardedeu. Les obres es complementaran amb elements de drenatge, senyalització, col·locació de barreres de seguretat, enllumenat i plantacions. Les obres, que començaran aquesta mateixa primavera, duraran 9 mesos i estaran acabades a principis del 2011.